Bon dia, una manifestació que ha acabat ara fa sols uns minuts, una manifestació contra els pressupostos de la Generalitat i també de l'Estat, amb un lema a la capçalera, que és el següent: aturem els pressupostos antisocials. Un acte convocat per la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona i a la que s'han adherit 71 entitats, moviments socials, sindicats, altres plataformes veïnals i també partits polítics, el PSC, Iniciativa i Esquerra Unida. En el manifest que acaben de llegir, denuncien els convocants que els pressupostos que han aprovat els governs de CiU i PP, que han presentat, millor dit, suposen noves retallades en pensions, en educació, en sanitat i en serveis públics. Denuncien també el que diuen suposa també una degradació dels drets dels treballadors i també asseguren que els governs només obeeixen els interessos dels poders financers i la troika. També es refereixen a la nova llei de la reforma de l'administració local. Diuen que deixaran els ajuntaments sense recursos i que tot plegat farà engreixar encara més la taxa d'atur. Davant d'això convoquen una altra concentració davant del Parlament el 4 de desembre i no descarten una vaga general.